Estimats opositors i opositores d'Oposites Fàcil, anem a parlar sobre les oposicions d'auxiliar administratiu de la Generalitat de Catalunya. Comencem. Primer de tot, parlarem sobre els requisits. Quins són els requisits que has de complir per poder presentar-te en aquesta oposició? Doncs bé, has de tenir la nacionalitat espanyola o d'algun país membre de la Unió Europea. Pel que fa a l'edat, has de tenir 16 anys o més i no has d'haver arribat a l'edat màxima de jubilació. Has de tenir, pel que fa a la formació, l'ESO o equivalent. Has de posseir la capacitat física i psíquica necessària per portar a terme les funcions del teu lloc de treball i no has d'haver estat inhabilitat per l'exercici de funció pública. Dit això, passem a parlar del procés de selecció. Concretament, per a aquestes oposicions hauràs de fer un concurs-oposició, és a dir, tindrem dues fases, la fase d'oposició i la fase de concurs. Anem a veure la fase d'oposició. En la fase d'oposició tindrem una primera prova que té un primer exercici que no és eliminatori i consisteix en un test de competències professionals. En aquest test et preguntaran aspectes relacionats amb el teu lloc de treball, en com et comportes, les teves habilitats i les teves capacitats pel que fa al lloc de treball. Acte seguit, tindrem un segon exercici, que aquest sí que és eliminatori, que és l'exercici de temaris, l'exercici de coneixements, el tipus test d'aquests 25 temes del temari oficial de la Generalitat de Catalunya. Acte seguit, tindrem un tercer exercici que també és eliminatori i és el supòsit pràctic, que és la posada en pràctica de tot aquell coneixement que has adquirit estudiant el temari. Acostumen a sortir supòsits pràctics de la llei 39/2015, 40/2015, pel que fa a procediment administratiu, funció pública, etc. Acte seguit, hi ha una prova segona, que és l'exercici de català i l'exercici de castellà, que només han de fer les persones que no estan exemptes de fer-lo. Bé, un cop passada la fase d'oposició, anem a la fase de concurs. Aquesta fase de concurs és la que coneixem amb el nom de mèrits, és on avaluen els mèrits que tenim. I què són això dels mèrits? Què ens poden avaluar? Ens poden avaluar si tenim làctic, tenir el nivell mitjà o el nivell superior donaran més punts que el bàsic, els serveis prestats a l'administració pública i encara més punts si és a la Generalitat de Catalunya, i altres qüestions que ens poden arribar a avaluar. Ens podrien avaluar formacions reglades, ens podrien avaluar cursos que hem realitzat, etc. Per tant, a nivell de resum, recordem que el procés de selecció té les dues fases, la fase d'oposició, que són totes les proves, i després la fase de concurs, que són els mèrits. Moltíssimes gràcies per la teva atenció.